Llorenç Llibres tancarà les portes aquest estiu després de mig segle d'història. Rosana Lluch, com ha arribat aquí, en aquest punt? La jubilació desitjada, però també es tanca un referent a la comarca. Gràcies per allò de referent. Per mi sí, tanquem, perquè no hi ha relleu i per tant tampoc no tenim cap proposta que ens faci el pes per dir, bueno, doncs, i considerem que esclar, és que és difícil, eh? Traspassar avui dia una llibreria és una mica difícil. Aquest negoci va obrir les portes el 1971, era una llibreria familiar. Sí, molt petitona, només tenia uns metres. Després, el 88, el meu pare va comprar la part de darrere i llavors que dona al bulevard i vam ampliar i llavors va ser quan jo vaig venir des de Reus, que estava fent feines de... era profe, i llavors vaig venir cap aquí, vam ampliar i vam informatitzar en aquell moment, en el 88. Després, el 96, va ser quan vam fer aquest segon pis, muntar l'ascensor, i ja va ser la gran reforma. I després d'aquesta, s'ha acabat. Sí, és un punt de trobada també. Jo he volgut, durant tota l'etapa que he estat aquí, doncs, que fos també un lloc on els autors locals, comarcals, tinguessin el seu espai. El seu espai per presentar les obres i també, doncs, això, un lloc de trobada on vinguessin autors de tot arreu també per poder presentar les obres, per poder parlar amb els lectors, i suposo que sí, que ens enyoraran una mica, espero, però la veritat és que hi ha bones llibreries a Vilanova i suposo que tothom, doncs, anirà cap a altres. La veritat és que hem vist aquella por de dir arriba el llibre digital quan allò, l'apocalipsis, que tot desapareixerà i tal. I el Vilamates deia que estava convençut que el llibre sobreviuria. El llibre en paper, el llibre físic, diguéssim, sobreviuria. De moment estem veient això. Hi ha molta gent que sí, és veritat, hi ha molta llibre digital, molta... però ara el que hi ha és menys lectura de llibre, sigui assaig, sigui novel·la, etc., i més lectura d'altres plataformes o oci en altres plataformes, però la veritat és que el llibre sobreviu i, bueno, hem estat aquí en aquest impàs, que si no, que si sí, que si no, que si sí, però la veritat és que hi ha molts, molts, molts lectors, molts amics, clients que encara estimen el llibre de paper. I la veritat és que a mi m'estan arribant mostres realment que m'estan omplint molt, que m'estan omplint, la veritat, de dir... Bé, jo sempre he dit que el millor de Llorenç Llibres sempre han sigut els seus clients, el millor. No sóc jo, ni és l'equip, que tinc darrere que fa que cadascú faci una secció, etc., sinó que el millor sempre han sigut els clients. Moltes vegades m'han dit que la culpa de tenir la llibreria així, o que jo no me'n vagi més hores d'aquí perquè no me'n vaig mai, és que he fet una llibreria massa personal, en el sentit que la gent vol la recomanació. En el 2017 em van donar el Premi Pere Rodeja com a llibretera, per això, per una trajectòria també, i la veritat sí, ja la llibreria havia rebut ja un premi de promoció del català, jo havia rebut un altre premi d'aquells que et donen com a jove empresària del sector, etc., però bé, tot això és un plus per la llibreria, en el sentit de que, bueno, que et fan tirar endavant, no? Que si veus que et reconeixen una feina i tal, també és una manera, doncs, de donar-te una empenta. En aquest temps, si s'hagués de quedar en un moment, en una presentació, en un algo de la trajectòria, quin seria? És que n'hi ha tantes que em costaria, eh? Em costaria, però clar, el que em sap molt de greu és que va venir una persona que ja no hi és, i és la Modena Grandes. Jo ara som molt fan dels seus llibres i l'editorial em va donar aquest premi de poder venir, però bueno, han vingut també autors internacionals, el Charles Baxter, el Lucy fa no res, un mes, i Lucy Adler Olsen, vull dir, però realment el que t'omple és que vegis un autor d'aquí i que Vilanova li doni també suport i vingui a la seva presentació, i això sí que m'omple moltíssim, i la veritat és que m'agradaria pensar que he pogut posar el meu granet de sorra amb tots els autors de per aquí. Rosana, com plantegeu aquest comiat? Difícil, eh? Difícil, està sent difícil. La veritat és que no sé si l'últim dia podrem fer una copeta de cava, espero que sí, que puguem, allò, a l'última hora fer una copeta de cava i tots els clients que vulguin que vinguin a prendre una copeta de cava per dir adéu, i perquè vegin que la persiana es tanca, que nosaltres estarem aquí tot el mes
fent devolucions i fent tractes amb els editors i que, en definitiva, que vegin que hem estat aquí amb ells. I en aquesta nova etapa li esperen llibres? Molts, molts. En tinc molts, molts, molts encara per llegir i la veritat és que sóc molt, com tots els lectors, necessitem sàvia nova i, per tant, sé que continuaré comprant llibres i continuaré obrint cada llibre amb tota la passió que l'obro ara, però amb més hores. Doncs moltes gràcies per la feina i molta sort en aquesta nova etapa. Moltes gràcies a vosaltres.